que és una puta merda de rèplica que no té puta gràcia, la mala puta. Diu que la cultura no importa. Un idioma inventat. Us hauré de castigar. Qui dirigeix un programet de Gigi i Jajà? A ti te gusta apoyar. Duh. Aquí comença el Camerino, on la vida és un xoc compartit. Hola, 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 què tal? Bona tarda! Benvinguts una setmana més al Camerino d'escena 25. Us saludem des de l'estudi d'ICAT. Som l'Aleix Manzano i la Mar Pugué. Estem aquí al Camerino d'escena 25 per compartir la vida, perquè la vida és un xou compartit. I avui ho fem amb una actriu espectacular. L'Emma Arquilloé, home, un aplaudiment! Hola, moltes gràcies. Què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Sí, estupenda. Una mica. Ai, Emma. Normal, normal. Comencem aquest programa d'avui, que serà molt, molt top, amb la primera secció, la secció dels 25 segons. Ui! Què vol dir això? Ai, ara t'hauràs de descriure, Emma, t'has de definir, has de dir qui ets, d'on vens, pots promocionar què estàs fent, el que tu vulguis, en 25 segons. Es pot dir molt, Emma, en 25 segons, sembla vale. Que no, però... La màxima informació. Vosaltres em talleu. No, sí. Sí, amb una campaneta preciosa. Nosaltres cronometrem. Fem una compta enrere, Aleix? Vinga, 3, 2, 1, ja! Soc l'Emma Arquilloé Rius, soc de Matà de Pere, tinc 27 anys, soc actriu. Ara mateix estic amb Romeo i Julieta, al Teatre Poliorama. També amb la meva companyia, la Bella Otero, tinc un espectacle que es diu Loca Moris, que fem a temporada alta al Teatre La Planeta de Girona el 22 d'octubre. També la Casa Sin Bernard d'Alba, a la Seca, a la Brossa, a l'Espai Brossa. Vale, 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 Emma! Temps, molt bé! Vale, fantàstic! Ens explica molta cosa, eh? Fantàstic. Aquesta magnífica obra Romeo i Julieta. Sí. I Bernard Alba, has dit, eh? Sí, ens agrada. Bueno, se t'ha donat molt bé, això, dels 25 Fantàstic. Segons. Però anem a veure què tal les veritats absolutes. Ui, quina sintonia. És preciosa, ens encanta. En Pierre i Patricia sempre promocionant aquest programa. En aquesta secció, Emma, t'hauràs de... Bueno, haurem de conèixer-te una mica millor, t'haurem de fer aquestes preguntes que més curiositat i la Mar i jo ens generen, no? Aquestes curiositats, no? Volem del món conèixer, del teatre. Emma. Vinga. Aleshores, comencem, sabem tots, i si no ho diem, que ara mateix estàs al Poliorama, amb Romeo i Julieta. Volem saber com és treballar amb el teu compi, que és tu manoma, no? Amb el Nil Cardoner. Alguna anècdota, alguna cosa d'aquestes que no expliques mai i avui l'has d'explicar. Què tal? Havíeu treballat junts alguna vegada? No havíem treballat mai junts, ens coneixíem molt poc i ha sigut una aventura increïble. O sigui, ens hem entès molt bé, és molt divertit treballar junts i ha sigut molt bonic compartir els nervis d'estrenar una obra com aquesta, junts, i hem fet molta pinya, ha sigut una meravella. Que bé. L'amor ens enfronta. L'odi ens enamora. Els dos joves amants més famosos de la història arriben al Teatre Poliorama. Welcome to the party. Romeo i Julieta, la nova producció de La Brutal, dirigida per David Selves. Una història d'amor, passió, violència i amistat. El Teatre Poliorama. Ens encanta, aquest tràiler de Romeo i Julieta. Trencador. A veure, clar, tu has compartit escenari amb tots els teus companys i companyes fent Romeo i Julieta actualment. Llavors, volem saber si hi ha hagut alguna cosa d'aquestes curioses que hagi passat sobre l'escenari. No sé, que us heu oblidat del guió. M'ha passat alguna cosa amb el decorat. El públic ha sigut irrespectuós i no us ha deixat continuar l'obra. Ha passat alguna anècdota que ens puguis explicar? Mira, una que a mi em fa molt riure és que les navalles que utilitzem no són navalles de veritat, perquè, clar, no, òbviament, no són de veritat, però que són bastant divertides. Són d'aquestes que es poden comprar bastant aquí al... A qualsevol botiga que tinguem aquí a la prop. I hi ha una en concret que sempre es queda a l'escenari, que es queda durant tot l'espectacle fins al final, quan representa que Julieta se suïcida després de veure Romeo. I un dia de les funcions, un actor el va trepitjar, Ostres... I quan... Actuant, o sigui, enmig de la funció. Enmig de la funció, i llavors jo al final, quan havia d'agafar el ganivet i ensenyar-lo per morir-me de cap aixeco, i estava, bueno, o sigui, el mànec i la fulla estava fent així, estava una mica tonta, ja. I bueno, improvisació com aquestes, moltíssimes. Ja, ja, mare meva. Bueno, és la màgia del teatre, home, la màgia sí, del directe, això ens agrada molt. Emma, el teu cognom, Arquilloé. Arquilloé. Segur que t'ho han preguntat mil vegades, això ve del teu pare, el gran Pere Arquilloé, no? Que sí. És un referent dins del món del teatre i la cultura. Com portes això de ser la filla d'algú com tan important? T'ha suposat alguna mena de pressió o t'ha ajudat a l'hora de ser artista? Explica'ns una mica... Com ho has viscut?
Clar, jo sempre ho dic, jo vaig començar en el teatre amb 4 anys, o sigui, ho he mamat tota la meva vida. I de cop, bueno, vaig sentir una connexió, vaig tenir moltes ganes de que fos això la meva vida, també. És veritat que, o sigui, jo de bones a primeres no sento pressió. És veritat que la gent del meu voltant, la gent de la professió, sí que a vegades el com es relacionen amb això sí que fa que sentis certa pressió a l'hora d'estrenar alguna cosa o a l'hora de demostrar que tu també vals. Però, bueno, casa meva sempre s'ha viscut amb molta naturalitat, com la teva carrera és la teva, la meva és la meva. Òbviament no podem concursar pels mateixos personatges, vull dir, que no té res a veure. Llavors, sí que tinc moltes ganes de treballar amb el meu pare, però, bueno, ja vindrà i cadascú està fent la seva carrera. I tant que sí. Molt bé, doncs moltes gràcies per les teves respostes, per tot el que ens expliques, però ara arriba la meva secció preferida, que sí, que a mi m'agrada molt, que és la veu en off. Què passarà ara? Ai, et t'agrada La La Land? M'encanta. Home, espectacular. Molt bé, vinga, comencem amb el Jo Mai Mai. No sé si has jugat algun cop aquest joc. Has jugat? Segur. Sí? He jugat. Molt bé, doncs mireu, el convidat de la setmana passada et planteja una pregunta, un Jo Mai Mai, per tu. No sabia ni qui eres, qui era la convidada d'avui. I ens va dir això, escoltem-lo. Jo mai mai m'he liat amb algú de la mateixa producció de l'obra o estrena o gira que estic fent. Ah, no contestis. No contestis perquè tenim aquí l'ampolleta patrocinada pel Camerino. Home, un aplaudiment per aquesta magnífica ampolleta. Faràs els honors, que l'obri la Emma. I jugarem el Jo Mai Mai. T'has de servir. L'obro? Obre, obre-la. Tens allà una copeta de cava per servir-te. Clar, clar, el comiat de la setmana passada, que no ho hem dit, era el Julen. El Julen, el cantant Julen. Home, fantàstic. Es va plantejar aquest Jo Mai Mai. Ja avui veurem si l'Emma... Sí, sí, enroscant, enroscant. Molt com una bé. Ampolla d'aigua. Molt bé. Avui veurem si l'Emma s'ha liat alguna vegada amb algú... o amb algun noi, si alguna noia. Si tu haguéssim de respondre algun cop aquestes coses, no sé com sortiríem, eh? Què diríem, Aleix? Diria molta cosa a dir. Si parléssim del Camerino, el que passa a les interioritats del Camerino, mare meva. Podem revisar que si és que sí es veu i si és que no, no es veu? O... Exacte. Exacte, si és així la regla. Fet, si tu alguna vegada t'has liat amb algú d'una producció en la que has estat treballant, veus. Si no ho has fet, no veus. Per tant, tens temps per fer-ho ja. Vinga. Ai! Home, ens encanta. Tothom estava bé, eh? Normalment, eh? Tothom veu, tothom veu. Molt bé, molt bé. Bueno, preguntarem més, no preguntarem més. Això sí, has de plantejar un Jo Mai Mai pel pròxim convidat, que no et direm qui és, i has de presentar-te, dir el teu nom i plantejar aquest Jo Mai Mai, que segur que tens ja en ment, o si no, que pensaràs busca, en aquests segons. I busca aquelles segons. Cosetes... Clar, pensa, imagina... Interessants. Pensa, Emma, pots fer una pregunta a aquella persona que no, saps ni, no saps ni qui és ara mateix, així que tot allò que vulguis preguntar... Ni de quin sector, ni de res. No, res. Posa'l o posa-la entre les cordes, com t'han fet a tu. Digues, segur que la Emma Arquillué i tal, tal, tal. Vale, ara, a veure, estic una mica bloquejada. Tens 5 segons. Mica d'atenció, eh? 4, 3, 2, 1... Hola, sóc l'Emma Arquillué i la meva pregunta pel Jo Mai Mai és... Jo mai mai he tingut un blancasso increïble i he hagut de sortir de l'escenari. Uau! Uau, pot ser blancasso molts sentits, eh? Molts. Això ja haurem de veure com ho adapta, no? La setmana que ve al Camerino. I ara arribem, Emma, a la següent secció, el repte de la setmana. Vinga. Anem de musicals gran a musicals, showman. Eh? Home... T'agrada? Gran showman. Sí, uah, també l'han vist, les han vist totes. Anem amb la secció més trencadora. Ara volem veure els teus dots interpretatius, però avui com a actriu no. Clar, pensa que avui tens un repte en aquella targetona que tens allà. L'agafo. Estic bloquejat perquè estic nerviós per veure't. Sí, agafa la targetona. Però no llegeixis. No llegeixis, exacte, perquè el que hauràs de fer és trucar a una persona del teu àmbit. Què? Si diguéssim ara, has de fer un repte. A qui pots trucar ara mateix, Emma? Qui et ve al cap? Primera persona. Pots no, ser el teu cosí, no cal pregunta. Que sigui... No, no és una pregunta. No, no és una pregunta. T'haurem de posar, clar, és un repte. On has de... Imagina que tens un repte ara. Algú et diu, has de fer un repte, Emma. A qui per trucaries? Sortir viva d'aquesta secció. Un amic, una amiga, un nòvio, un familiar, un company de sí? Teatre, qui tu vulguis. Qui et ve al cap? Buah, m'he al cap moltíssima gent, però... Vols trucar algun company o companya de Romeo i Julieta, vinga, per exemple? Doncs vinga, doncs vinga, aquí truquem, tens... primer de tot. Això. Truquem a... el Guillem Balart. Bé, molt bé, el anem Guillem amb el Guillem. Balart. Tens 30 segons, Emma, vale, per parlar amb ell. Per trucar i... Vale. Per trucar. Aquesta persona haurà de despenjar el telèfon i tu hauràs d'anar directament a dir tot el que tens en aquell targetó. Que t'expliquem, et posem en context. És una notícia, d'acord? Has de fer una mica d'informatius. Una mica Ramon Pellicer. Clar, has de fer una mica de Ramon Pellicer. Sí.
posa't a la pell de periodista i locuta aquesta notícia sense que l'altra persona sàpiga res de primera. És a dir, tu no li pots dir, ei, això és un repte. No, no. Directament has d'anar amb aquest magnífic text. O sigui, hola... Ni hola, bueno, hola, va dir. Hola, i vas directament però a, al no que diu. Però no pots riure, no pots dir, és un repte, res, perquè si no et penalitzem. I passats aquests 30 segons, perquè has d'arribar a 30 segons, nosaltres tocarem la campana i has de penjar. Correcte. Preparada, Emma. Una mica bogeria tot. Que truqui ja, jo tinc una gana. Vinga, va, sí, vale, vale. Llegeixo i truco o truco jo? Miro... Truca, i mentre pip, vas mirant la targeta. He de posar l'altaveu. Sí, sí, i l'has de costar el micro. Ho volem escoltar tots. Una mica espectacle, això, eh? Vale, vinga. A veure com ho fa l'Emma. Bona actriu, millor periodista. Sí, avui periodista, eh? Sí, sí, sí. Vinga. Posa't molt bé, telefonant. Esperem que li agafi. Esperem que sí. Acosta-li el micro, el mòbil. Sí. Hola, Guillem. Arriba el Pride a Barcelona després de 2 anys amb restriccions Covid i coincidint amb Sant Joan, des del 13 de juny fins al 26 de juny. L'acte se celebra al Village d'Avinguda Maria Cristina. La previsió de xifres d'assistència era similar a les del 2019, quan es va assolir el rècord de participants a la manifestació arribant a uns 100.000. Es vol posar focus a la visibilitat lèsbica. El tema d'aquest any, lesbianes visibles i poderoses, o les Boyomami, fan de font d'inspiració Motomami de la Rosalía com una dona forta i empoderada. Molt bé! Quina fantasia! Sí, em trobo bé, eh? Molt bé, però has fet molt bé de periodista. No t'agradaria tocar aquest àmbit? Bueno, jo faig locucions, de veus. Molt bé, donem la puntuació, donem la puntuació. I quina és? La puntuació és... Vinga, atenció. Aquesta setmana... 30 punts! Molt bé! Ah, és el tope! Superbé, a més, no has rigut. No has dit res per canviar el gir de la secció. Molt bé. Felicitem, Emma. Moltes gràcies, a vosaltres també. Felicitats. I vinga, si us sembla, anem a l'última secció, això passa volant, a l'elecció final. Ens encanta! Ens encanten totes les seccions, en veritat. Aquestes són xules, Emma, les seccions. Home, clar, les heu fet vosaltres, no? Molt amor. Ara és hora de consumir cultura, Emma, que per això estem aquí. Què millor fer-ho que de la cartellera de Cena 25, de la mà de Cena 25. Obrim la cartellera, Aleix. Tens obrim el mòbil, la tens la tablet, dona-li a l'Emma. Aquí, la cartellera, anem a obrir-la. Molt bé. Perquè has de mirar, de tota la programació que tenim ara mateix a Cena 25, has de mirar quina és l'obra, funció, teatre, concert que vulguis recomanar als nostres... doncs seguidors, seguidores de Cena 25, que són molts, eh? I pots aprofitar si tens alguna obra que estigui a Cena 25... A mi em passa això, i ara ho estic veient. Pots autorecomanar-te, clar. Jo, veient la plataforma, veig que tinc 3 espectacles amb els que estic formant part... Quins? Que estan a plataforma. Home, doncs que millor que dir aquests. No donis publicitat a un altre, no? Clar que clar. Sí, home, qui són? Doncs mira, bueno, primer Romeo i Julieta, que ja se n'ha parlat. Romeo i Julieta al Poliol, per cert. Loco Amoris, que fem un bolo a Girona el 22 d'octubre. Molt bé. També ho he comentat. I la Casa Sin Bernarda. Vale. Molt bé. Entrant de teatro. Tot preus molt econòmics, eh? Menys de 10 euros. Hem d'anar a veure la Emma, que es pot anar a veure tot? Amb aquests preus? Exacte. Les 3. Amb aquestes 3 tens el preu d'una entrada normal. Mira, quasi. No, és que està perfecte. Jo tinc amics de més de 25 anys que em diuen, però això no ho poden ampliar, dic, home. Manu, a veure, clar, les coses ja... La gent demana molt, em sembla a mi. Demanen massa. Bueno, moltes gràcies, Emma. Gràcies a vosaltres. I vosaltres, sobretot, comenteu a xarxes socials quins espectacles aniríeu a veure, per què, perquè volem feedback aquí. Volem... Exacte, volem saber què consumeix la gent. Ens comentin què els agrada. I com ho podeu fer? Ben senzill. Amb el hashtag AlCamarino25 ens envieu totes aquestes fotos al teatre, graveu històries com la Mari i jo fem, perquè amb els nostres comptes personals pengem molta cosa, la Mari. Molta. La Mari i jo de quan anem al teatre. Ens segueixes o no? Encara no ho faré ara mateix. Ara fer, perquè cada dia estem al teatre, la Mari i jo. I això també, eh? És un show. Home, clar que sí. I a Cena 25 també compartim molta cosa. Exacte. Arroba Cena 25. Així que seguiu-nos tots i seguiu-nos tu, Emma. Moltes gràcies, Emma. Sí, moltes Emma, gràcies. Gràcies a vosaltres. Has arribat al final, estàs trista, suposo. Estàs trista, sí, no, home. Oh, no, quina vida... pena. Perquè la vida què és? Què és, Emma? Ho hem dit al principi. Un show? Un show? No escolta, ningú ens escolta. Què és, home, Emma? Hem de canviar. Oh, un show increïble. Pot ser compartit. Compartit, també. Vinga, adéu, que vagi bé. Ens veiem, gràcies. Niño, tú me tienes loca. Y es que me gusta no sé cuánto.